Primerament, com bé deia en Charlie, en Carles Prat, nosaltres ja portem 4 anys treballant a l'Ajuntament des de l'oposició. Creiem que hem fet una oposició constructiva, però a més, a part de fer una oposició constructiva presentant moltes mocions a l'Ajuntament, el que hem volgut fer és participar en la societat dins del poble. Hem muntat diferents activitats, algunes d'elles sortides en partides d'aquí. Algunes hem estat vinculats amb la massa dels lletans, hem estat organitzant el CAB amb el Pla Nadal que vam començar aquest any. O sigui, nosaltres el que hem volgut fer és, a part d'estar a l'Ajuntament, sortir al carrer i fer coses. Fa molts anys Esquerra ens presentava únic associament a les eleccions municipals i des de fa 4 anys hem intentat doncs, a qualsevol de les eleccions que hi ha hagut participar-hi i fer campanya electoral i a més doncs, muntant diverses activitats. Aquí han sortit 13 persones, falta en Joan Pedrón, que no hem aconseguit agafar-hi cap foto, però som 14 persones. Jo sóc el candidat, perquè es va escollir. Hem fet un equip, Hem fet un equip que fa 4 anys que vam començar a treballar i en aquests últims mesos s'ha incorporat gent nova, cares noves, que són molt bones, amb aire fresc, que això també són idees noves, que això també això és bo per un grup. I el que hem intentat fer és que tot, tot... Oye, tu vas, anem quan? A Joan. El que hem intentat és tot fer-ho entre tots. No hem volgut que perquè jo fos el cartellista doncs hagués de fer més, de fer menys. Hem intentat que tot fos unitari, consensuat. Algunes coses que estan més, altres menys, però amb una democràcia, amb un assembleisme, això costa. Què volem amb aquesta llista? Principalment, ho posava al final, és una llista de i per les persones. Nosaltres creiem que durant aquests 4 anys hem tingut un ajuntament, doncs, com ja posava en una de les diapositives, que posava que no trobem un ajuntament proper, creiem que ha costat una miqueta que l'ajuntament, principalment envers a nosaltres, no vull parlar pel grup dels socialistes, però en els plens també s'ha vist, que l'Ajuntament ens ha fet els equips de l'oposició poc cas. El que volem nosaltres és això, és fer un Ajuntament que sigui proper i fins i tot que sigui personalitzat. Creiem que en un poble petit, 2.000 persones, 2.100 llescats, hi ha moltes coses que es poden fer individualment. No cal que enviïn una carta certificada perquè som un poble que no ens coneixem i hem d'intentar que aquest Ajuntament, que simplement l'Ajuntament el que fa és gestionar el poble. Ells no manen, l'Ajuntament no manen, sinó el que ha de fer l'Ajuntament és gestionar. Per acabar, simplement, hem fet un programa que és honest, creiem que nosaltres és honest, realista i assumible. En cap moment hem volgut fer un programa on volem prometre que farem un teatre. Seria molt maco fer un teatre. Creiem que actualment, en època de crisi, això és impossible. I el que sí que hem intentat, i en el programa, que d'aquí uns dies, el primer del programa que és el vostre, el que sí que hem intentat és buscar participacions, col·laboracions amb altres municipis a l'hora de treballar en diversos equipaments. Tenim aquella Atenes, tenim Roda, que tenim un teatre, aquí no en tenim, perquè no podem fer teatre a aquella Atenes, a Roda, o viceversa. Tenim un futbol molt maco, hi ha gent que no ho té, perquè no pot tenir. Intentar que amb aquests equipaments que tenim, agafant els municipis del voltant, el que podem fer és juntar-nos i així no cal que cada municipi, menys de 2.000 habitants, tinguem aquí com si fóssim la gran ciutat de Barcelona. I una cosa molt important també és la participació. Aquí sí que no podem posar molt èmfasi en que el poble ha de dir la seva. No solament l'Ajuntament ha de fer i desfer, dir i no dir, sinó que el poble ha de participar i dir la seva. Res més, simplement us aniré presentant un per un
a la gent de la llista. M'he de disculpar, ja que Miquelina, en Lluís Bové, la Maite Marín, doncs no han pogut venir. També ho recordarem aquí, doncs sense cap problema. Doncs res, començaré... Per cert, en Jaume tampoc ho puc venir. Començaré per Jaume Engrill, que és l'últim que va a la llista com a reserva, no hi és, però bueno, hi serà la Maite, en Joan Pedrón, Joan. En Lluís Reiner, regidor, exregidor, bueno, encara és regidor, que també pujarà. I ara no podria algú? Deixa? Sí. Sí. Dos. O 30, no 30 segons. No. Hem estat parlant molt d'equip i voldria fer èmfasi en això. El projecte d'Esquerra no és de fa 4 anys ni de fa 8. Ve d'enrere. Al principi va ser una llista en què era molt d'il·lusió. La gent que s'hi va presentar és molta il·lusió i la feina de representant de moment és en Lluís Bové, que segur que coneixeu. Després d'aquesta llista... En Joan. En Joan també. Sí, sí, perdoneu. És que anava a poder... I aquesta llista ha anat millorant a poc a poc. Jo crec que fa 4 anys vam aconseguir una cosa, que era fer un equip. Hem fet un nucli i aquest equip ha mirat amb visió, no només de 4 anys, sinó de 8 anys. I un fet que crec que és molt important és que ens ha sigut molt fàcil, més o menys, la gent ha vingut a participar en les altres coses, que sempre costa el demanar a la gent que vingui i que s'intenti a publicar una llista. I jo crec que això ha sigut un èxit nostre i que és una imatge que hem donat d'aquí. I l'últim és agrair a tothom que fa 4 anys ens va votar l'oportunitat que m'ha donat d'estar al capdavant del grup i de poder estar en l'Ajuntament, que és una cosa que encara que sembli que us faci vergonya molts i així, ho recomano a tots, perquè s'aprèn i perquè vius al poble i perquè sents al poble i perquè pots fer coses a la gent i participar activament i donar un cop de mà a gent que ho necessita. Res més. Seguim del final cap endavant amb l'IP. També hi era a l'anterior legislatura Carles Pujol, que ja ho coneixem per l'IP. Antoni González, que com deia en una ressenya del diari l'hem repescat. L'hem repescat. En Pep Valls, amb les cales noves, amb aire fresc, que ens dona altres visions. Amb Mariona, que també aire fresc, també la coneixeu. En Lluís Bové, que en Lluís Bové avui no puc venir, el disculparé, o no. La Miquelina, també la coneixeu, també la disculpo, o no. En Quim, i m'estem si tothom el coneix, el coneix pel Palat del Gos Negre. La Givet Ramon, no és senyor, és senyora, ho dic perquè hi ha molta gent que es confon. En Charlie, en Carles Prat, també el coneixem. Té una mica de sac de fumagoli. Però li acceptarem com a animal de companyia. I jo mateix, que coneixeu, en Pit Xevi. I el que sí que vull és donar les gràcies a tots ells, perquè sense l'equip, tampoc en aquest moment jo estaria aquí. Ells em van donar el recolzament, doncs ho vaig tirar endavant. I esperem que durant aquesta campanya els petits actes que fem, els petits discursets que fem, siguin molt millor que em va tocar fer el debat de TV9. Tothom té un mal dia, tant el Barça com el Madrid tenen un mal dia, doncs jo vaig tenir un mal dia. Sí, però bueno, és el que toca, esperem que les properes siguin una cosa més amena. I res més.
agrair a tots, agrair a vosaltres, i ara abans de marxar, això sí, farem una miqueta de coca llangonissa. I només em demana... El que he de fer és demanar el vot. Ho vaig dir-ho ahir, al TV9, potser no se'm va entendre, perquè jo tampoc em vaig entendre, però el que volem és demanar el vot, però el que volem principalment és que la gent vagi a votar. Creiem nosaltres, tots nosaltres creiem que anar a votar és molt important. Votis Esquerra, votis Progrés Municipal, votis Convergència, votis Independents, vale? Votis en blanc o hi hagi un bon nul. El que és important és la gran participació. Quan més gent vagi a votar, més aquest Ajuntament tindrà doncs, un suport. D'acord? Res més, gràcies a tots i fins la pròxima.